família, què tal? Benvinguts aquí al Raconer Robert, a l'Espai Friki en català. I avui, doncs ja veieu com vinc vestit. Els que ja me coneixeu, doncs ja sabeu que jo soc del Barça i ja vinc vestit per l'ocasió, doncs per recomanar-vos una sèrie que he trobat. Xavi, de quina sèrie estem parlant? Que vens així del Barça i vens amb gorra i vens preparat per aquesta sèrie. Doncs la sèrie, família, és aquesta. És la meva Robert, que és la meva recomanació de l'Espai Robert, i us vinc a parlar d'aquesta sèrie que l'he trobat a Movistar Plus, que es diu Por 100 millones, i pels qui suposo que us sona una miqueta, ja veieu aquí una miqueta la portada de la sèrie, doncs que es tracta d'una història que va passar aquí en el nostre club, en el Futbol Club Barcelona, fa quasi l'any 1981, i que doncs bàsicament uns anònims, que són aquests tres protagonistes d'aquí, doncs van segrestar, millor dit, el Quini, que en aquelles èpoques a Can Barça doncs era el màxim golejador. El Barça estava a punt de guanyar una lliga, o estaven bastant igualats, no sé si era amb l'Atlètic de Madrid o amb el Madrid, per guanyar aquella lliga. El Barça va fitxar 80 milions de pessetes, en aquella època era una pasta, al Quini, que va ser Pichichi i ho va ser aquell any també. Doncs el 81 va passar una cosa a Can Barça, que, doncs això, que van seqüestrar a Quini i clar, la Lliga no es va parar i va ser un succés doncs, que va paralitzar el país, perquè clar, és com si ara, en aquest context d'ara actual, és com si ara mateix algú agafa i ens segresta a Lamine o a Rafinha o a Lewandowski i pues, durant 4 o 5 partits doncs, no el tens perquè algú l'ha segrestat i no sabem qui és. I la referència aquesta de por 100 millones doncs, és el que demanaven els segrestadors al Barça o la família, en aquest cas, doncs, per alliberar al Quini, a Enrique de Castro, Quini. I la història parla d'això, de com ells tres, aquests protagonistes, aquests segrestadors, doncs per què ho van fer, bàsicament? Recordem la història, no vull fer spoilers, però bueno, tampoc vull fer spoilers, parla de la història, i d'això fa de 81, doncs fa 43 anys ja, sí, 45 anys farà ja, que va ser, i bueno, doncs la història és aquesta, perquè ells tres van fer el que van fer, perquè van segrestar el Quini i perquè van fer el que van fer. I doncs això, la història, o la sèrie millor dit, és una comèdia, o està bastant feta comèdia, però sí que té aquesta part de drama d'ells tres, perquè ells tres són tres losers, tres perdedors, tres que no tenen feina, que els faran fora de la casa perquè és que no tenen diners, o quedaran amb deutes perquè la família gasta sense saber que ells no tenen diners, i llavors ells, com a mesura de sortir de la ruïna i sortir d'aquesta, bueno, d'aquest món que no veuen la llum, doncs decideixen segrestar el Quini, perquè en aquells moments al país doncs és una època on hi havia molt de segrestos, estava ETA, que anava segrestant empresaris per demanar un alliberament i els donaven diners, i ells pues, creuen o pensen que fent el mateix, doncs, a cap de 2 o 3 dies pues, tindran suficients diners doncs, per sortir de la misèria en la que viuen. Perquè els tres protagonistes doncs, són de Saragossa, i si veieu la història de Quini i la història del que va passar en aquests esdeveniments, en aquest segrest, doncs veureu que el van trobar a Quini a Saragossa, perquè estava allà al sòtano de casa d'ells, en un taller mecànic, que era el seu taller mecànic, i el tenien allà, doncs, li van muntar com un zulo, com un tancat, i el van tenir allà 25 dies, quasi un mes, que van ser les 4 o 5 jornades que el Barça, doncs, al no tenir el seu golejador, doncs, va perdre 3-4 partits i va empatar un, i això va fer doncs, que el Barça doncs, perdés la Lliga aquell any. Es va guanyar una Copa del Rei, que en aquells moments doncs, eren poques coses que guanyava el Barça en els anys 80, i de les poquetes coses que es van poder celebrar. L'alliberament del Quini,
el seu Pichichi, que va ser Pichichi, igualment segrestat, ja va ser Pichichi, imagineu-vos el bo que era Quini en aquella època, i la Copa del Rei, i ja està. Va ser bàsicament això aquell any. Si tots els aconteixements que passen van passar realment el que pot parlar la sèrie, o la sèrie s'ha pres unes llicències narratives, vale? I llavors fa que potser no és tot exacte, però bueno, la premissa és i ja està. Vull dir, la sèrie tracta d'això, de les seves vides personals, de com van fer el segrest, de com al final, un cop el segresten, com volen aconseguir els diners, les trucades, doncs ara anem a Suïssa, ara aquí no podem anar a Perpinyà perquè no tenim passaport, o amb 100 milions... No, perquè no tenim passaport no, perquè amb 100 milions entrar al país ho hauràs de declarar i clar, no poden entrar amb tants de milions, doncs, bueno, totes les problemàtiques que van tinguent fins que al final, doncs, els pillen i estaven a Suïssa, el tio obre un compte nou al seu nom, i clar, i quan retira els diners, doncs la policia està alerta i el detenen i al final veuen doncs, que no era una gran... un gran grup terrorista, ni eren no sé què, ni eren no sé quantos, sinó era bàsicament tres d'Aragó, tres de Saragossa, que van agafar el Quini una nit i el van portar fins a Saragossa i el van tenir allà, o sigui... Allà ja es donen compte de la comèdia o lo poc d'això que era el segrest del Quini. I ja està, família, tampoc m'ho vull enrotllar gaire més. És una sèrie que jo la vull recomanar. Està a Movistar Plus, que no sé si ho he dit. Són 3 capítols d'una horeta, vull dir, en 3 hores te la veus i és molt entretinguda, està a passar molt bé, és molt liviana, és aquesta comèdia dramàtica, però barrejada, ells 3 ho fan molt bé, i si t'agrada el futbol, t'agrada la història i ets al Barça, doncs l'has de veure sí o sí, perquè és que t'agradarà. Vale, família, i ja està, i fins aquí el vídeo d'avui. No, jo crec que he parlat una miqueta del que he vist, de les sensacions, per què us la recomano, i ja està. Si us agrada el vídeo i li voleu donar apoyo i li voleu donar força i tal, doncs ja sabeu, subscriviu-vos, feu-li un bon like, m'ajudarà molt a impulsar el canal i YouTube també us recomanarà els cops que pugi un vídeo. I res, família, ens veiem aviat per aquí pel raconet. Adeu!